A pesar del fred, són molts els ciclistes que avui de matí han volgut provar la carretera de Maó a Fornells. La limitació a 50 km per hora fa que per ells sigui més còmode i segur circular-hi. Em sembla que és una excel·lent idea per món del ciclisme, bueno, més per cicloturisme en menorquí. I és una idea, crec que fomentaràs per la pràctica d'aquest esport i per aquesta carretera, que és, per jo és la millora que hi ha a l'illa per anar un poc de tranquil·litat. No tant que respecten més, que mos facin en fora i no adelanten quan no toca, ho han notat, la veritat. Quan nosaltres sortim en cotxe i passam bicicletes, els respectem perquè sabem el que és, que te passi un autobús molt a prop o un cotxe molt a prop, això. La limitació de velocitat a 50 km per hora no serà aplicable als mesos de juny, juliol, agost i setembre, que és quan hi ha més trànsit de vehicles de motor, sobretot a carreteres com aquesta, la que uneix Maó i Fornells. I que forma un triangle amb la carretera de Fornells es Mercadal i que torna a Maó pel camí d'en Cain. En total, 47 km de carretera amb velocitat limitada. Si l'experiència és positiva, s'implantarà a la zona de Ponent de Menorca. A pesar de tot, i pensant en els cotxes, alguns ciclistes reconeixen que la restricció a 50 km per hora potser és excessiva. També entenc que la gent que fa molt de quilòmetres de cotxe o surt cap de setmana, clar, és una putada haver d'anar a 50 de tots aquests quilòmetres perquè... Bueno, t'avorreixes i saps, però bueno. El tema de la limitació de velocitat, no sé si faria falta. El que sí que fa falta és que es comportin així els cotxes. Aquest projecte pilot és de la Direcció General de Trànsit. Durarà un any i ja se n'estudia la implantació a Mallorca.